Molt bon dia i continuem en este despertador de U Ràdio avui dijous i ara és el moment de parlar amb la directora del FabLab Terres de l'Ebre per parlar dels Premis REMSA Memorial d'Innovació en Economia Circular i Ecodisseny Terres de l'Ebre 2023. Bueno, el FabLab ja veiem que no paren ara també en temes de recerca, en premis i per això, com ja he dit, Lala Escrivà, molt bon dia i benvinguda. Hola, molt bon dijous. Lala, a mi m'agradaria saber una mica que ens expliquessis en què consisteixen aquests premis d'innovació juntament amb REMSA que esteu promocionant fins al dia 20... Sí, bueno, 29 de setembre és este mes. Pues mira, són uns premis que el que volen és reconèixer i una mica donar suport, no, a totes aquelles accions, projectes, treballs de recerca, treballs de cicles que el món acadèmic cada any va traient, no? Bueno, els alumnes, no? Van traient els alumnes, no? I a més volem focalitzar-nos en aquells que promouen el que és la economia circular, no? Pensa que el FabLab està compromès en els 17 objectius, en els ODS, i un és, bueno, clar, evidentment la tecnologia i l'altre és treballar l'economia circular, i això el FabLab ho estan fent. Llavors van proposar uns premis que són enguany els primers, per tant ja veurem com funciona. Això ja ho saps, que el primer any doncs llances unes bases, llances unes convocatòries, després segurament que haurem ara de publicar... Ara voleu la resposta, no? També de la gent. Clar. Jo crec que l'important és llançar-se, és a dir, a veure què passa, no? Enguany, bueno, ja veurem, no? De moment tenim la convocatòria oberta, que és fins al 29 de setembre, com bé has introduït, i bueno, qui ho pot demanar? Suposo que aquesta és la pregunta que et volia fer, que ens expliquessis una mica qui pot accedir, a qui pot demanar, no? Qui pot accedir a aquests premis? Vale, pues mira, en este cas ens hem focalitzat en el món educatiu i, per tant, ho poden demanar aquells estudiants, nois i noies, a partir de segon de batxillerat. De segon de batxillerat, passant pels cicles formatius de grau mitjà, grau superior, universitat, no? Graus ja, i màsters o postgrau. Però un dels requisits és que aquests estudiants estiguen matriculats a algun centre de les Terres de l'Ebre, això sí. Vale. Vull dir, quatre comarques. Efectivament, no només és d'Amposta, sinó el FabLab de les Terres de l'Ebre, ja ho diu, és de totes les Terres de l'Ebre. Per tant, qualsevol alumne que estigui matriculat en un centre educatiu, ja sigui de secundària o estudis universitaris, pot accedir a aquests premis. Sí, uns premis, doncs això, orientats a l'economia circular, no? Tampoc ens posem com a requisit, és això, un premi en innovació. Per a la gent com jo, que no sabem, què és això d'economia circular? Bueno, doncs és donar una segona vida, no, als objectes que tenim a casa, o per exemple aquí al FabLab que estem treballant en plàstics, no? Estos plàstics que, bueno, doncs que llancem, no? Però que aquí també tenim un projecte que un dia ja vindré i t'explicaré, doncs que li donem una segona vida, és a dir, el reutilitzem, no? Llavors, bueno, pues en coses que podem tindre, materials que podem tindre a casa, pues els hi podem donar una segona vida, reutilitzar-los i fer un projecte, pues això, en economia circular, no? Tampoc ens posem encara... O sigui, és el primer any i ho han fet molt ampli. És a dir, ens poden presentar des de mobles fins a electrodomèstics, per què no? No? A veure, qui sap? Clar. És que també nosaltres tenim el llistó molt alt i pensem que, bueno, pues que hi ha estudiants... Jo sempre dic que val la pena obrir, després ja veurem, sí. Però està guai aquesta idea. Sí, primer ho han fet molt obert i, bueno, pues, suposo que a partir de l'any que ve ja acotarem una mica depenent de la resposta, no? Perquè això, nosaltres treballem al FabLab, treballem la innovació i, per tant, testegem. Estem molt acostumbrats a testejar-ho tot. ¿Vale? En aquest cas, pues, bueno, testejarem aquest premi a la innovació i a veure com funciona i li anirem donant voltes. Lala, que important és no estancar-se, no acomodar-se. Veig que no pareu de pensar, de tindre idees, i jo crec que això també és un dels objectius, Lala, com a directora, sí, que teniu, no? Sí, sí, clar, clar. I llavors també en aquesta feina que estem fent també busquem patrocinadors, no? És molt important que bueno, trobar patrocinadors que mos recolzen en projectes concrets com és este, no? I aquí qui mos ha donat suport i creu molt en este premi és el projecte social de REMSA,
Però no, hem de diferenciar perquè ha donat la casualitat que ara REMSA ha tret uns premis a l'excel·lència per a estudiants, però no és el mateix. És a dir, este és un premi que ha tret l'OFABLAB patrocinat per projecte... Efectivament, la font de patrocini i també d'ajuda econòmica ve per part de la Fundació de REMSA, però és totalment diferent a, efectivament, els premis que tenen d'excel·lència ells propis com a tal, sinó això és del FABLA. No s'ha de confondre, però patrocinats, estos estan patrocinats pel projecte social REMSA, que està molt involucrat en el tema del món educatiu, no? Digues. No, que m'agrada molt perquè és molt important també, doncs, això, no? Que els ens públics com Batus també necessiteu moltes vegades maneres d'ajuda financera o, en aquest cas, de patrocinis per a també treure projectes que a priori són molt interessants i que a vegades pareix que no pugui estar lligat, no? Privat en públic i també és interessant, no? Tu pensa que este camí del FabLab no sols no el podríem fer. És a dir, sense aquestes connexions, sense les col·laboracions en altres entitats, en altres administracions, en empresa pública, en fundacions, etcètera, és que és importantíssim, perquè és que sols això no es pot fer. Lala, el que et deia abans, que no pareu, esteu contínuament fent coses, ho has dit abans, que vindràs un dia aquí als estudis a parlar-nos una mica més, però voldria, en este despertador d'un ràdio que tenim poc temps, vull que mos digues... Deixa'm fer primer una pregunta, per favor. I és una mica que ara ja com a directora, que t'ho he preguntat abans, però has desviat, hem parlat de REMSA, jo voldria una mica que mos feies una mica de valoració de fins ara. Quines vibres tens respecte al FabLab? Quina resposta està tenint? I si mos pots fer una mica de volcatge de quines són les sensacions que tens. Bueno, la veritat és que des del febrer del 2022 que estem oberts, no? Ara podem dir que ja fa un any quasi i mig, i la veritat és que la resposta i les vibres que tu dius, doncs molt bones. No mos esperàvem tant de retorn, no? Per part de... És a dir, tota la comunicació que hem fet, totes les presentacions que hem fet del FabLab, doncs la veritat és que ens està retornant, i sobretot ens està retornant en el sector educatiu, en el món educatiu, que ens està demanant de vindre, que ens està demanant formacions, que ens està demanant col·laboracions. Pensa que cada vegada més els centres educatius els doten de maquinària digital. Però què passa? Que molts cops aquests professors no saben fer-la anar, no? O si la saben fer anar, doncs a vegades tenen un problema a la impressora. Qualsevol cosa, doncs ara tenen un referent. Ara tenen un referent i la veritat és que ens demanen, doncs, això, formacions, tallers, estem dins de la formació curricular dels centres, hem fet crèdits de síntesi i cada vegada això ho anirem obrint més als centres que ens ho vagin demanant. No? També tenim les empreses, no hem de deixar de banda el teixit empresarial, no? Que empreses que ens venen a prototipar productes que tenen a la seva empresa i bueno, doncs ja et dic que cada vegada som més. El tema formatiu en el FabLab Kids, no? En els xiquets i xiquetes, pues, també tenim molt bon resultat. No? Pensa que avui publicitem un FabLab Kids i en 2 hores ja s'han acabat les inscripcions. Bueno, pues, la veritat és que un retorn molt bo, molt positiu. És que no puc dir una altra cosa. Altres coses que fem, que ja vindré a explicar-ho. Per això, perquè tenim poc temps i vull que poguéssim parlar una mica de tot. Lala, jo t'havia tallat abans. Volies afegir alguna cosa més en referència, entenc, eh? Vull dir una cosa important, que no se m'oblide, per això, no? Perquè els dos parlem molt i... Bueno, és que hem de dir a la nostra audiència que tu i jo ja mos coneixem. I jo sempre... Perdona, mira, jo vaig a dir-ho. Jo sempre estic molt agraït en tu i m'encanta escoltar-te perquè ets aquelles persones que potser que en la sombra moltes vegades, però ja era hora que una dona tan empoderada com tu, Nassos, estigués al front de projectes com estos. Sí, bueno, i un projecte que déu-n'hi-do, eh? Sí. Però bueno, jo estic molt contenta, sí, gràcies. Abans que se m'oblide, vull dir una cosa important del premi, no? Del patrocinador del projecte de REMSA, projecte social. Són 1.500 euros, però és en formació becada, és a dir, no són els 1.500 euros que te'ls donen i tu pots fer el que vulguis des del projecte social de REMSA Memorial, és a dir, el que volen és que esta beca, és a dir, este premi servisca per a formar-te, no? Ja sigui en este projecte, per a en este projecte que hagués presentat o en altres, no? Volen que els estudiants se formen perquè és importantíssim la formació
en la gent jove és molt important. I llavors, este premi és 1.500 euros en matrícula i despeses de desplaçament. Perfecte. Per tant, és una manera també d'assegurar que vagi a bon port tant sí. la persona com en els diners que al final han d'anar destinats a lo que realment és l'objectiu no, d'aquest premi. Sí, jo sempre dic que és invertir en coneixement i hem d'invertir en coneixement. No? Lala, jo estaria hores parlant amb tu. Ja està? Perquè, ha passat molt ràpid, això. Ha passat molt ràpid i tenim poc temps. Jo te convido formalment, avui dijous 14 de setembre, te convido als estudis d'EU Ràdio a que vinguis un dia a fer una entrevista més extensa i ens pugues parlar de tots els projectes, perquè, escolta, no pareu i cada vegada més, has dit, fa any i poc que esteu oberts i escolta, que important és tindre un Fab Lab a Terres de l'Ebre i vens un dia i mos ho expliques tot una miqueta. Pues sí, encantada. Moltíssimes gràcies, Lala. Vale, gràcies bon dia. A tu. Adéu. Adéu.